Hola, em dic Eva i us volia fer una petita reflexió de com ser dona i no morir en l'intent, o més aviat, com ser feminista i no morir en l'intent formant part d'un cos policial. Soc presidenta de l'Associació Feminista Sorotopia de Granollers i també fa gairebé 20 anys que sóc agent del cos de Mossos d'Esquadra. Tot i que la societat avança de manera imparable cap a la igualtat, no podem negar que l'estructura dels cossos policials és encara profundament patriarcal i que tenir integrada la perspectiva de gènere implica estar contínuament visibilitzant la figura de la dona per tal que se la valori en les mateixes condicions que els homes. La indefensió de la dona com a ésser que necessita de la protecció masculina és una construcció social i, com a tal, podem canviar-la. Segur que la Carme us podrà explicar més de com ser dona i no morir en l'intent i sobre les diverses discriminacions que travessen les nostres vides.